Pereda va voler renunciar al seu treball per a dedicar-se a l'Ajuntament. Simplement els demanem que siguin coherents. Els salaris que ells mateixa havien fixat els semblaven tan baixos que no els valia la pena renunciar al seu treball per obtindre el salari com a regidor. Un poc incoherent. Són vostès els que creen el problema. Posen un salari tan baix que ningú de vostès volia alliberar-se. Novament, els demane coherència. El Partit Popular tenia un regidor alliberat que cobrava 47.000 euros i vostès ara ne tenen 3 que ne cobren 50.000. Ho acabem d'aprovar. Una nova incoherència. Este primer mes de govern, que jo pense que ha sigut un mes perdut, una nova incoherència i això.